Pues res. Som-hi? Som-hi. Vinga. Alright, vinga. Rámpano está llegando a la final. Ha llegado el minuto para la final. Hola, què tal? Benvinguts al 10è programa número 10 del Mierdòfono. Marc Muñoz, què tal? Com estàs? Com va això? Estrenem desena, tu. Estrenem dècada de programes, sí. Sí, ja és. Desena, molt bé. Pues res, aquesta setmana, amb aquest 10è programa, comences tu amb el Matar i Ressuscitar. Molt bé. Bueno, jo... Dinàmica i fresquito, Dinàmica i fresquito, vull dir, ja amb l'última secció vaig enfonsar-me la meva moral i la dels altres parlant de les meves primeres palles. Ara vaig enfonsar-me encara més. No juguis a aquest joc, no en saps, tio. No en saps, tio. No, vull parlar de ressuscitar. Primer ressuscitar, Vale. cagar, tio. Vale, ressuscites al cagar. Quin gran plaer, tio. Sí. Bueno, depèn de lo suelto que vagis. Jo cago com un birlo, tio. Ja... Però si et crema el cul no és agradable, saps? Si pixes pel cul... Estem parlant de caca sa, caca sa. Sí, el cagar sa. Jo puc cagar 2 cops al dia. T'envejo, sí. I a gust, allò que surts. Su suelto, no m'he d'esforçar, vull dir... Oca, un ou d'oca, sí, no? Sí, perdre un ou d'oca, bé. Sí, fàcil. I bueno, tio, és un gran plaer i el vull... I aquí estem, amb el podcast de... No podia això. I vull matar, bueno, com ja s'ha observat, per al canvi de plató, m'he canviat de casa. Sí. Vale, tinc un lavabo enorme. Però justament el que és la tassa del vàter està enxuvat entre com... Hi ha com un foradet així, un quadrat entre les parets, i ja està. Què passa? Jo netejo amb cul sentat. I per davant. És que això és un tema que no hem obert mai, Perquè tu ets de rentar-te per davant. Jo soc de rentar-me per davant, tranquil·lament. Jo, què passa? Que per rentar-me per davant m'agrada obrir-me bé les cames, saps què vull dir? Home, no, clar, si no tens els picarols que ja... Obrir-les bé, ficar la mà i netejar-me el cul bé, saps? Què passa? Que amb el nou puto vàter, com que tinc 2 parets aquí, no puc obrir bé les cames. Al no poder obrir les cames, no puc fer la flexió necessària per arribar-me al cul i no em netejo. I vols de fer com tothom, que és per darrere. Sí, però no em sento còmode, tio, no m'agrada. Però tu saps que, bueno, no ho sé, comenteu si voleu, però, o sigui, per davant o pel darrere? Però per darrere t'has d'aixecar. No, tio. Sí, una mica sí, tio. Joder, fots el culet en pompa i... No, fas així, tio, t'aixeques ja amb la inèrcia. Jo, tio, per davant. Però arrossegues... Bueno, doncs ja passaré 2 papers, tio, vull dir. No, però... No sigui això, vull dir. Però tens un obstacle que penja, això vull dir. Bueno, tio, pues... Quina incomoditat, no? No, tio, a mi per darrere em sembla raro, no estic còmodo, ho estic fent perquè no tinc altra opció ara, però no em sento còmodo. Vale, no t'enfadis, no t'enfadis. No t'estic intentant convencer de res. Vull dir, he cagat durant 30 anys d'una forma, no t'has al cul durant 30 anys d'una forma... Bueno, durant 30 anys no, que els primers 2 segur que ta mare et passava... Pues des de, vull dir, m'he netedat 25 anys al cul d'una forma i ara de cop i volta, pues, per problemes mecànics, ja no puc... I llavors és com un dia faig així, saps, però no m'ho acabo de trobar, després de peu, pues tampoc, saps què vull dir? Quan acabis de cagar, et fots a la dutxa, manguerazo i avall. No, tampoc no. I res, vull dir, aquest és el... Jo quan vaig tenir morenes, el metge em va dir això, que a la banyera, que a la dutxa, si no tenia vida. És una cagada sana, vull dir. Bueno, és igual, però... Això cago bé, vull dir, no... Bueno. No he de passar molt paper. Molt bé, fantàstic, molt bon matar i ressuscitar la caca. Ja trigava, Ja trigava un matar i ressuscitar relacionat amb la merda, Les palles a la caca. Molt bé. Pues res, jo vinc a parlar d'un tema que realment em preocupa. Estem, jo penso, davant d'un problema social que és que no queden heavies. No queden, s'estan extingint
vale? El seu hàbitat està desapareixent, vale? A poc la globalització i l'hiperhipsterisme i el Mr. Wonderfulisme està... Ara som vicepresidents de l'Estat. Però... bueno, no sé què dir-te, no sé si és gaire heavy, però el rotllo és aquest, no? Què està passant amb aquells adolescents amb tendència depressiva? O sigui, cap a on estan anant? O sigui, quines alternatives tenen? Tenen l'alternativa reggaetonera, Ha fet molt mal, Instagram vale? ha fet molt mal. Que és el trap, vale? Que sembla que sí, però... I després l'altra que és l'alternativa hipster, vale? L'alternativa així moderno, hippie, homogènia, no? Que tot verd, hipster, no en surt el que és per mi el indie, vale? La música indie, el rotllo, sí, són rock, però són rock guais i són rock, no? Llavors, clar, tota aquesta gent del món també de... Dark, exacte, sí, o sigui, on està aquella jovenalla que abraçava la borratxera de Calimocho i Hachís? Bruta. La borratxera bruta. Aquella borratxera de mal de cap, saps? De foscor, de mal de cap i cubell de Calimocho, saps? Guarro, brut, no? Sí, brut. On està? Cap a on l'estem liant, aquesta gent, no? I després, el món també que va cap al heavy és el món de la fantasia. Vale? El món de les cartes màgic, dels llibres de fantasia, del món fantàstics i tal. Vale? Com es deien aquells? Els emos, tio, també han desaparegut. També els emos, sí, i els gòtics, no en queden. Com fa que no veus un gòtic pel carrer? Com fa que no veus un gòtic? Se'n veien, però ja no. Sí, tio. Ja no, estan desapareixent, tio. L'era de la imatge, tio, ha matat, tio. Ha netejat, perquè abans... Sí, tio, i d'aquest rotllo... A part, hasta el hippie ja també s'ha... Sí, s'està homogeneitzant tot, no? Llavors, jo em plantejo, tota aquesta gent de la fantasia... On ens hem fet gran? On està, no? I on està? I la gent que escoltava això, música d'històries jo crec que ja és qüestió de temps que surti el trap del rei Arturo, de l'espada del rei Arturo, la cançó o la vessant hipster que seria la cançó intel·lectualment intensa de l'home llop que té por de la foscor, saps què vull dir? Que és com, hòstia puta, o sigui, estem anant com... Estic imaginant-me on està el heavy, com portar-ho a lo més mainstream ara de la jovenalla, saps? Què seria això? Que ara, vull dir, la jovenalla, què fa amb la seva puta vida, la jovenalla? No ho sé, tio. No ho sabem, no som jovenalla. Jo tinc una germana de 16 anys i no ho sé. Jo quedo amb ella i estic molt anant, saps? Però, bueno... Llavors, jo penso que la hiperhipsterització de tot, que és com... S'està tot homogeneïtzant molt, no? Que aquesta homogeneïtzació del consum de tot, tots els bars són iguals, tot està decorat igual, a tot arreu et fiquen... Barcelona. Bueno, sí, parlem de la nostra realitat barcelonina graciocentrista, també, una mica, quasi. Però clar, s'està destruint l'hàbitat del heavy. Però tu has sigut heavy, David. Per això et dic. Amb què t'has convertit? Però és igual, no hi ha relleu generacional, tio. En totes les modes urbanes ha d'haver-hi relleu generacional. Sí, està desapareixent, no? Perquè Marina abans era un lloc de obscur, fosc, i ara és algú cookie, guai, ple de gris, que... On estan aquells locals de cubell, de calimotxo? Però cubell de motxo vell, saps? Guarro, tal, amb cabells de heavis flotant, que anaven allà i tu feies així, i escorrien les motxos i servien el següent, saps? Quasi, no? Aquest espai està desapareixent, però... Aquell poder tirar la birra així perquè la grassa del cabell del heavy estava impressionant. I clar, llavors també estan desapareixent les botigues de discos, les botigues de samarretes de grups, saps? Sí. Encara hi ha algun... Però ara es porta les bosses de grups. Vale, no, la bossa hipster. Jo parlo de lo autèntic, saps? Home, David, supera-ho, tio. Sí, ja, tio, em fa ràbia, tio, perquè... Sí, ara el heavy... Hem de donar pas a la nova joventut a que plantegi alguna nou. Clar, però és que des de les filles del Zapatero, jo crec que allà van...
allà va tocar sostre, saps? I jo crec que jo... Allò, al món del El Heavy va dir, hasta aquí hemos llegado. Hasta aquí. No portem tot aquest temps sense dutxar-nos perquè vinguin les filles del president de l'Estat a rebentar el món. A rebentar-ho, tio. Sí, jo crec que allà va explotar alguna cosa i a partir d'allà se'n va anar tot el món a la merda, tio. Ja la gent no es volia... El món del heavy no es volia identificar amb les filles del president del govern. És curiós perquè, per exemple, vull dir, ho vam parlar, el Quillo del cenicero, de la creu, del pantaló Adidas, s'ha transformat en Choni. Correcte, sí. El pijo més... Que vergonya. I per això et dic que s'ha com ara... Després jo crec que aquelles parelles el hippie de Gràcia amb el pijo de Sant Gervasi han creat el hipster, saps? Que és qualitat econòmica, però amb alternatiu. Però amb vergonya de ser econòmico-liberal. Jo crec que són aquells pi-hippies d'abans, perquè Barcelona era pi-hippie, són aquells... Els yuppies. Els hipsters són aquells hippies que han acceptat que són pijos. Correcte. Han acceptat que tenen pasta, però els hi fa vergonya abraçar el convencionalisme conservador, però van d'alternatius i s'han fet hipsters. Sí, però al final... els heavies no s'ha transformat en res. Han desaparegut, per això et dic, no hi ha hagut relleu generacional, tio, i aquí estic jo, com un antic heavy, queixant-me de que no hi ha relleu generacional, no? Perquè inclús jo... Punkis també no es veuen tants punkis. Però encara queden, tio. Encara queden. A l'esquinete. Que l'esquinete fa gràcia perquè és el que era punky, el que era skin, i ara el veus amb el polo Fred Perris, amb pal, però ja no porta l'escurra. Encara veus un xaval de 16 anys esquinete. Sí, encara hi ha un rotllo. Encara els veus, després maduren i... En canvi, El heavy mort? El heavy i el... Que podem dir que avui... No, els heavies encara no han mort. Els que han mort, per mi, són els gòtics, tio. Aquell tio amb xupa fins als turmells, en ple mes d'agost, amb una lentilla de color blanc. Tenim el Pram, que... Sí, però aquell tio que va pel món intentant fer por, no intentant fer por amb el seu aspecte per no mostrar la seva vulnerabilitat, no? Una mica com l'Abascal, igual, no ho sabem. No ho sabem el que intenten fer por. Sí, a més, tio, ara són... I aquests eren els que més lligaven, era curiós, tio. Els gòtics eren els que més lligaven perquè eren com els que tenien un món més intern, més obscur. Però al gòtic a la vegada hi havia un cuidado de l'estètica. No, 100%, molt més... Punky gay que es passa 8 hores per fer-se la cresta. Efectivament. Però el heavy no, el heavy era brut. El heavy li sudava la polla. El heavy era... Bueno, es ficava la samarreta i... Una apuesta más... Sí, li dona la volta i andando. Sí, ja corre. Per tant, hem de fer escoltar el heavy més a la jovenalla, tio. Hem de ficar... Ha de sonar més a les ràdios, tio. O no. Darwin amb la seva sabidoria va dir... No estic d'acord, salvem el heavy. Des d'aquí hem de salvar el heavy. Jo com a persona aliena al heavy, tio, aquest punt... És que el heavy és autodestructiu, tio, és que està condemnat, tio. Està condemnat. Era un col·lectiu que ja es donava per anem a enfonsar-nos, vull dir, hi ha una tauleta, hi ha una taula còmoda allà i hi ha un rincón fosc, incòmode, oscur allà, on anem a sentar-nos a emborratxar-nos? Al lloc fosc, oscur allà, amb un xarco de calimocho que se'ns ha caigut. Que dius, tio, teniu un sofà guai allà, no, tio, vull dir, doncs clar, vull dir, si obtires l'opció sempre mal, si obtires l'opció insana, vull dir, normal que s'hagi extingit, no? Normal, tio, normal. Ja, tio, quina pena. Quina pena. Però res, fins aquí. Jo segueixo dient, per acabar la meva secció, que jo començaré a escoltar una mica més de heavy, ara recuperaré cançons i tal, i sí, salvem el heavy, tio. Ja no estic d'acord. Jo sí. Però des de la teva... Que se mueran los feos. Des de la teva disconformitat amb el meu argument, parla. Bueno, ¿qué nos traes hoy? Jo
Jo porto una altra nova secció Que d'investigació. troll, m'has trollejat tota la puta secció, tio. O sigui, m'has aguantat. Això ha d'aguantar, penya. Això ha No, d'aguantar. David, tio, vull dir, ara que hem aconseguit que ens dutxem, ara hem de tornar al darrere, tio, vull dir, un pas endarrere no, David, no, ara no. Vull dir, ja per fer pudor ja tenim els moros al metro. Oh, no. I els xinos, i els negres, i els pakistanesos. Els que no són d'aquí. I els bruts, no, i els bruts, que és com els homeless, també, al final. Bueno, jo sortint del partit, però va, tira, és que al final. Ja hem fet discriminació total. Ja està, ja hem disparat tot arreu, que no ens diguin racistes, Que no diguin. que anem pels moros. No, anem a pels negres, anem a per tothom, ja. Les feminazis. Que no se'ls oblidi. I els heteros també, que fan olor de cipote, també, allà. Pues bueno, abans de rebre més denúncies, passo a la meva secció. Tira, dispara. Bueno, jo he portat una notícia, ¿vale? He recuperat una notícia del 2018, ¿vale? Sobre, bueno, va passar a Califòrnia i era una família, una parella que estaven a casa seva i de volta senten un soroll, ¿vale? I quan surten fora veuen que estan robant i quan increpen el lladre diu: me he quedado sin datos y he entrado a vuestra casa solo para pediros la wifi. Y de paso me llevo unas bragas y este sobre de dinero que me encontré. Vale, güey. Llavors, de què vull parlar? Excuses dolentes. Vale. Males excuses, vull excuses. Qui no ha fet una excusa? Qui no ha tirat d'una excusa? Qui no... Vull dir, les utilitzem tots. Sí. Les utilitzem tots. El perro se me ha comido los deberes. Totalment. Llavors, hi ha les mítiques de no eres tu, soy yo. Vull dir, clàssic, saps? Vull dir... Te mereces algo mejor. Després també aquesta que algun cop en l'adolescència no és mío, és d'un amigo. És un amigo. És de quilo de porros. Li estic guardant a un amic, mama. No era el meu. Clar. Aquest botellón li estic guardant al Josep, saps? No li estic... Després un altre que també, vull dir, tu que has sigut heavy, David, segur que t'ha passat, te veo com un amigo. Però no per ser heavy, tio, això li passa a tothom, tio. No me jodas, Però per ser heavy et passa més. Esta la mierda, hombre, esta la mierda. Te veo com un amigo. Després la típica també per deixar tengo que encontrarme, ¿vale? Necesito tiempo para mí, ¿vale? Jo tinc una anècdota amb aquesta, saps? Vull dir, hi havia una noia, vam quedar, vam fotre un polvo per Tinder, vull dir, sin más, vull dir, vam parlar una setmaneta, total, que la tia pues, va començar a pillar una dinàmica de buenos días, buenas noches, ¿cómo estás? No sé quantos. Va dir, aquesta no et va dir no te veu com un amigo, no? No, aquesta volia això. Llavors, jo de O sigui, volta... una relació estable, cosa Bueno, que no, tu- però ens havíem vist un dia, saps? Total. d'un dia? Sí, ens veiem un dia, vale? Parlem una setmana així, i ja veig que en una setmana que ens havíem vist un dia comença ja en plan de buenos días, buenas noches, no sé quantos, total. Jo, amb una assertivitat nula, en comptes de dir-li tia, no vull saber de tu, li dic, estoy en un mal momento. Necesito tiempo para mí. L'excusa que te embarra, mal, no, Necesito tiempo para mí. No eres tú. Las vas a utilizar todas. Soy yo. Ya me pasa que necesito aislarme de todo el mundo. Si t'hagués contestat un... T'estàs passant del refranero, cabrón, saps? No, total. La tia... Marc, em sap molt greu, necessito estar aquests temps difícils, em sento malament. Si vols quedar, em sento malament no poder-te donar suport, no sé quant. Jo no li contesto. El dia següent, bueno, vull dir, vaig rossar l'acoso. Vull dir, la tia va enviar-me parrafades de Marc, sisplau, ho estàs passant malament, si vols fer un cafè, que jo no li contestava, em sento una estúpida, estic aquí plorant per un tio que només t'he vist un cop a la meva vida, però és que he sentit coses per tu, i no sé quantos, i clar, no sé què et passa, i no sé quantos. Quan era molt fàcil dir, tio, em sues molt la polla. Què
És molt fàcil. Clar, li vaig inventar, com que estava passant per una etapa superxunga que m'havia d'allà, i per això, en plan, necessito el meu espai, no necessito que em parlis, estic malament. Això sí que si sigut heavy no t'hagués passat. No hagués passat perquè la tia no hagués volut tornar a quedar amb mi. Bueno, escolta, tot tenia els seus pros i els seus contres. Vale, llavors, què més? Què més? Se cayó solo. I se rompió. Se cayó solo y Yo no sigo. Yo te envié el correo. No sé por qué no te ha llegado. No sé qué hace esto aquí. Pero esto, pero ¿cómo ha llegado? ¿Cómo ha llegado estas bragas ¿Cómo, aquí? ¿Cómo ha llegado este porro en mi cenicero? ¿Qué ha pasado? Tengo unas décimas. Unas décimas. Les dècimes és l'excusa Mama, perfecta. no vull anar al col·le. No, i amb amics també, l'excusa perfecta d'estàs apalancat un divendres a la tarda, saps que ja has quedat i és... Amb lo fàcil que... Tinc unes dècimes, saps? Vull dir, lo fàcil que dic, tio, no em trobo... Vull dir, no em ve de gust. No em ve de gust i punto. No em ve de gust. Tienes que irte mañana que madrugo. Ay, no, tienes que irte que mañana madrugo. En comptes de dir-li, mira, no, ja... La porta està allà. Saps? I res, bueno... Aquesta secció s'està convertint en explicar tots els problemes que has tingut amb noies i que has deixat anar excuses de merda. Endavant, que passi. Per passar-me per la cara que ets un bon i que... Noies, no tinc assertivitat, no sé expressar-me. Llavors, quan detecteu alguna d'aquestes... Que en comptes de dir el que et passa, intentes manipular l'altre per la manera... Espera, que tinc una més. Iba borracho. No sabia lo que hacía. Iba borracho, saps què vull dir? Llavors, què són? Llavors he fet una reflexió. Què són les excuses? Per no aixecar-te pel matí i dir... Iba borracho y ahora me estoy arrepintiendo. Claro, no. Me comí esas dos pollas, iba borracho, saps? Llavors, què són les excuses? Al fons són mentides. Sí, no? Sí. Mentides que tu dius per no voler afrontar una realitat. Correcte, vale? sí. Però, pensant, també hi ha... O sigui, a les grans excuses també existeixen les grans mentides. Vale. Les grans mentides. Vale. El lunes empiezo. El lunes empiezo la dieta. El lunes empiezo la dieta. Este año sí que sí. Este año me apunto al gimnasio y voy, ¿no? Yo con esa ni borracho. La gran mentida de la vida. No te va a doler. Més que res que la de jo con ese ni borratxo parteix de potser una prèvia mentida que és que tu siguis capaç de o sigui, que l'altre vulgui, saps? Oye, esta... Igual, jo con ese ni borratxo, igual l'altre és la primera que diu jo, el puto este... Jo que diu, si pot tal, jo no sé, ja quan són les 8 del matí, borratxo i t'estàs allà, vull dir... No te va a doler. No te va a doler, algun cop l'hem fet servir i ens l'han fet... En el Docs. I ens l'han fet servir. En el Docs. Serà només un copet. Se me perdió tu teléfono. Una gran mentida. I jo crec que la gran mentida per excel·lència, ja per acabar, finalitzar, és la de... No, tranquilo, no se lo voy a contar a nadie. Vull dir, mentre t'estàs explicant, ja estàs pensant a quanta gent, a quants WhatsApp enviaràs. Tu. Que s'ha liat amb un pavo, tio, que s'ha liat amb un pavo, que el Muñoz l'ha rebentat al cul. I tu, no, jo això no explico a ningú, saps? No, tranquil, home, com jo. Sí. O Com pots pensar això de mi, home? Lo típic que et ve un amic, una amiga, oye, me he enterat d'algo, i en plan, expliques, no lo puedes, no, tranquil, explica-m'ho, que no ho explicaré a ningú, saps què vull dir? No ho explicaré. Hi ha algú a qui li han dit que no ho expliqui, tu estàs explicant, que probablement aquella noia l'han dit, no ho expliques a ningú, i no, saps? Qui va? I bueno, fins aquí pues, les grans mentides i les grans excuses que posem a la nostra vida per no voler dir no vull. Bueno, està molt bé, sí, per no ficar-te tu i per no acceptar que no vols i ja està, i permetre tu, no? Molt bé, doncs res, doncs jo ara ve la secció que a tothom li encanta, la que a tothom flipa i vibra. La que pega el bajón.
que... que són els 5 minutets de merda, vale? En el que jo avui explicaré una anècdota que ens va passar ahir, que vam quedar per fer un vermut, vale? Vam quedar per fer l'aperitiu. Per fer l'aperitiu, allò que et lies, fas unes braves, unes clares i tal... S'allarga. T'obre la gana, se t'obre la gana i dius... I si dinem aquí? Ja estem aquí. Ja que estàs, dius, igual no és el lloc que et ve més de gust. Però estàs allà. Però ja estàs allà. Total, que decidir, agafem, mirem la carta i vam dir, bueno, doncs mira, no estava mal, tal i qual. Demanem taules, passa, no sé què, tal, i bueno, ja havíem fet unes proves prèvies i llavors, com que ja no teníem molta gana, agafem i demanem, doncs vam demanar uns calamars per picar i una mica de pa amb tomàquet. I de segon volíem demanar unes costelletes de cabrit del forn i tal, vale? A priori no havia de ser d'això. Total, que el tio del restaurant... Mirem els preus i després el cabrit per 16 euros. 16 euros al plat. Bueno, doncs jo què sé, amb els calamars, un plat de cabrit al forn per 16 euros, doncs em sembla de ser. Jo m'imaginava unes costelletes o tal. Total, que ens ve el tio, ens ve el metre i ens diu... El jefe. Era el jefe que metre. Era el jefe que metre, sí. I ens diu, no tengo las costillas, tengo la pierna. I diem, bueno. Jo vaig entendre que no li quedaven costelles, però que no tenia la pierna. La pota al forn. Total, que com si hagués... Llavors, total, que arriba i ens diu, bueno, doncs la pierna. Ens porta la pierna, un tronxaco de carn, que a feines a acabar-nos-ho. Estava molt bo, sincerament. Estava molt bo. Per què estic explicant tot això? Resulta que al final, quan estàvem acabant de dinar, vam dir... No vam prendre ni vi, ni postres, ni res, Vam fer així, vam dir, va, sortirem entre una cosa i l'altra, per uns 27 o així, vull dir... Total, que agafa arribar a la compta i veiem 76 pavos. I vam dir, what the fuck? 38 pavos per 38 pavazos per barba per trobar-nos malament tota la puta tarda. Que jo vaig estar tota la tarda allà com... Saps? Que vaig dir, bueno... El fill de puta aquest en plan de demanem el costilla. Bueno, però amb les costelles potser ens quedem amb gana, demanem a algú, saps? I veiem que ens cobren 25 euros. 25 euros al plat al xall, la pota del xall. Bueno, del cabrit. Sí, en comptes de costelles a 16 euros, doncs la pedazo pota per 25 al plat. El fill de puta. El jefe. Senyor. Te comento. Mira, te comento. Aquests 25 euros a sant de què? Si valien 16. Digo, no, es que como habéis hablado antes con la chica en la entrada cuando mirabais la carta y yo ha sido una confusión mía y tal, pero no os preocupéis, a la próxima os invito a unas cervezas. No, clar, no. ¿Cómo que a la próxima os invito a unas cervezas? No, això que és com, o sea, no, clar, al moment que et daré un cabrit i em dius que tens pata, no, és que os estaba dando el plato del día. ¿Sabes qué voy a decir? Sí, claro, a 25 euros el plato, nos han jodido, la madre que lo parió. Coño, pero eso no te han demanat. Bueno, pero claro, como hablábamos con la camarera, la chica pensaba que te había dicho. No, le he preguntat, escolta, podem menjar, tal. Total, que estic explicant això perquè ens van estafar gairebé 10 euros per barba per la puta cara i en comptes del tio agafar el compte i dir, bueno, pues... os invito a les braves i les d'això per la confusió, que hagués sigut tot un cavaller, pues no. El tio va preferir estafar. A la próxima. ¿Qué próxima? No tienes ver. Me he quedado con vuestra cara. A la próxima, cuando os voy a entrar, saco la campanita. Y además, los tontos del yo me vi que mis cervezas. Mis cervezas. A la próxima, tío, la campana, los tontos del cabrito. En fi, doncs fins aquí l'anècdota d'avui. Molt bé. I res, vist l'èxit dels comentaris del programa anterior sobre si penjarem o no penjarem l'entrevista al senyor Adrià Garcia. La penjarem. Sí, hem decidit unilateralment que la penjarem, però sin cortar, en plan turra. Qui se la vulgui menjar i li sembli interessant, endavant. I qui no, pues andeando. I això obrirà un precedent per futurs projectes que deixarem així en suspensió, una mica de cliffhanger. Per si no fem turra aquí, farem turra seca. Farem turres i no sé, intentarem fer un canal a part, una llista de reproducció a part fora del programa, bueno, pues creant els nostres mons paral·lels per a qui li interessi. Molt bé, molt bon programa. Així que res, fins aquí el programa d'avui, subscriuen-se,
deixeu comentaris... Hem de començar a dir al principi del programa, tio, la poca gent que ja arriba aquí... Ja, la gent que ha arribat aquí, vull dir, ja són fidels, ja no fa falta que s'escriguin, ja... Vist les gràfiques que partien d'un minut ja són amants, els que estan aquí ja estan comprats, els que arriben aquí estan comprats, ja... No. Bueno, doncs els que us heu quedat fins aquí, fins al proper programa. Que vagi molt bé. Vale. Merdófono está llegando a la ciudad. Ha llegado el mierdófono. Ha llegado el mierdófono a la ciudad.